Segona prova de la temporada del Campionat de Catalunya d'Autocross amb el circuit de Lleida com a escenari. La prova, disputada el 18 i 19 d'abril, era puntuable també per al Campionat d'Espanya de l'especialitat i va aplegar una vuitantena de pilots. La cita va començar el dissabte amb les verificacions i els entrenaments. L'escuderia Lleida, organitzadora de la prova, va reservar per al diumenge les darreres mànegues classificatòries i les finals, que van aplegar a un bon nombre de públic al circuit. Els pilots de la divisió segona, amb vehicles de dues rodes motrius de fins a 2.000 centímetres cúbics, havien de completar 10 voltes al circuit. El més ràpid va ser Ivan Posado, amb un Citroën Saxo, que va mantenir una interessant lluita fins al final amb l'Opel Corsa de Jordi Costa, que va acabar a 7 dècimes del guanyador. Costa, primer entre els participants del campionat català, va superar Àngel Capellera, tercer classificat, segon del català. El tercer calaix del podi del campionat català el va ocupar Marc Barcons, amb un Peugeot 106, setè en la general de la categoria. Joan Enric de Maria, amb un Fórmula Speedcar TTR, va ser el millor dels pilots del català en la divisió 3, reservada a fórmules de fins a 4.000 centímetres cúbics. De Maria va ser segon de la general d'una prova guanyada per Juan Carlos Barredo, amb un Fórmula JCB. El segon classificat del Campionat de Catalunya va ser Joan Bautista Amat, amb un Fórmula Equip, cinquè de la final. Delfí Laoz, triomfador en l'edició de 2014, va ser tercer entre els participants del català, amb un Fórmula SC-TTR. Laoz seria setè de la general. A la divisió primera de turismes, reservada per a vehicles de quatre rodes motrius, el triomf va ser per a Víctor Álvarez, amb un Audi TT, que va completar les 10 voltes reglamentàries al traçat amb 7 minuts i 46 segons. Álvarez va superar el Ford Fiesta de Perfecto Calviño i el Nissan 350Z de Joana Llorente, una de les noies que van prendre part a la prova. Les off-road sèries de turismes de sèrie de dues rodes motrius i de fins a 2.000 centímetres cúbics les va dominar Jairo Gadea, amb un Opel Kadett. Fernando Palacios, amb idèntica muntura, va ser segon, a 17 segons del vencedor. Ivan Moles, amb un Fiat Punto HGT, va acabar tercer. Els Carcross van posar una bona dosi d'espectacularitat a la jornada. Michael Vilariño, amb un Yakar Cross, i Juan José Moll, amb un Speedcar Extrem, van ser primer i segon respectivament, després d'una lluita que es va resoldre per 8 dècimes de segon. Ivan Pinya, amb un Yakar Cross, va ser tercer, primer entre els participants en el Campionat de Catalunya. El segon lloc del català el va ocupar Jordi Colomer, que amb un Demon Car va acabar la prova en quarta posició. Tercer va ser Jordi Puigvert, amb un Speedcar Extrem, que va ser setè de la general. Bueno, hem començat bastant bé i al final s'ha complicat la cosa perquè la terra era com asfalt i patinava molt. A la carrera hem hagut de sofrir bastant i en semifinals, tenint el Juanjo Moll darrere, també. La divisió Carcross Junior està reservada per a pilots de 13 a 18 anys. Després de les 10 voltes reglamentàries, la victòria se la va adjudicar Joan Salix, amb un CRS. Entre els participants del campionat català, el segon lloc va ser per a Josep Arquer, cinquè a la general. El tercer calaix del podi català el va ocupar Ares Laoz, amb un Speedcar Extrem, que va acabar en sisena posició. Bueno, els entrenaments vaig fer primer, a la primera mànega vaig fer segon, avui a la segona mànega primer, i avui a la final també he fet primer. La propera cursa del Campionat de Catalunya d'Autocross tindrà lloc el pròxim 23 de maig a l'Autocross de Mollerussa.